Amigues i amics, la màquina del temps és en ple rendiment. No paren de pujar joves valents per experimentar en aquest viatge misteriós amunt i avall dels anys. Els viatgers què veuen? Què veuen quan fan aquest viatge? Jo ho sé. I jo també. Jo ho sé. Veuen un món, per exemple, sense arbres. Sí, també veuen cotxes voladors. Sí, veuen gats de color blau. Sí, veuen gossos que fan meu, meu. Curiós, curiós. Un món diferent. Un món diferent. Si vols comprovar, vine demà a l'espai Jove Quesse de 5 a 9. Atenció, perquè 600 han canviat. I no tens temps, és el millor moment per venir-hi.